Laudes dimecres 3 de juliol de 2024. Sant Tomàs Apòstol. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Al·leluia. Himne. Oh Sant Tomàs, que resplendiu dels sants apòstols amb la llum, benignament ara accepteu aquestes lloes que us cantem. Crist, amb amor us destina als lluminosos setials. Prompte a l'amor, vos anheleu, amb tan bon mestre de morir. I és impulsat per bon amor que, quan s'expliquen als germans, voleu ser cert, veure amb els ulls, palpar les nafres de Jesús. I en quant de goig del vostre cor el contempleu, ell complaent, i el confesseu Déu, ja creient, bo, i adorant-lo amb tot fervor. I tots nosaltres, que no hem vist, per vos tenim més viva fe, se'ns fa més fort el sant fervor, amb què busquem l'amor del Crist. Tot honor sigui per al Crist, que, vos pregant, vulgui atorgar als qui amb la fe pelegrinem de contemplar-lo eternament. Amén. Salmòdia. Digué Tomàs: Senyor, si ni tan sols sabem on aneu, com podem saber quin camí hi porta? Jesús li diu: Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Salm 62. Vos, Senyor, sou el meu Déu, de bon matí jo us cerco. Tot jo tinc set de vos, per vos es desviu el meu cor, com una terra eixuta, sense una gota d'aigua. Jo us contemplava al vostre santuari, quan us veia gloriós i poderós. L'amor que em teniu val més que la vida, per això els meus llavis us lloaran. Que tota la vida us pugui beneir i alçar les mans lloant el vostre nom. Saciat del bo i millor, us lloaré amb el goig als llavis. Quan des del llit us recordo, passo les nits pensant en vos, perquè vos m'heu ajudat i sóc feliç sota les vostres ales. La meva ànima s'ha enamorat de vos, em sosté la vostra mà. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Digué Tomàs: Senyor, si ni tan sols sabem on aneu, com podem saber quin camí porta? Jesús li diu: Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Quan vingué Jesús, Tomàs, el bessó, no era amb els altres. Ells li digueren: Hem vist el Senyor, al·leluia. Càntic. Beneieu al Senyor totes les criatures, canteu-li lloances per sempre. Beneieu-lo, àngels del Senyor, beneieu cels al Senyor. Beneieu al Senyor, aigües de l'espai, beneieu-lo, estols del Senyor. Beneieu al Senyor, sol i lluna, beneieu-lo, estrelles del cel. Beneieu al Senyor, pluges i rosades, beneieu-lo tots els vents. Beneieu al Senyor, foc i calor, beneieu-lo, freds i gelades. Beneieu al Senyor, rosades i gebre, beneieu-lo, glaç i freds. Beneieu al Senyor, neus i geleres, beneieu-lo, dies i nits. Beneieu al Senyor, llum i tenebres, beneieu-lo, núvols i llamps. Que la terra beneeixi el Senyor, que li canti lloances per sempre. Beneieu al Senyor, muntanyes i turons, vegetació de la terra, beneeix-lo. Beneieu fonts al Senyor, beneieu-lo, rius i mars. Beneieu al Senyor, peixos i monstres marins, beneieu-lo tots els ocells. Beneieu al Senyor, feres i ramats, canteu-li lloances per sempre. Beneieu al Senyor tots els homes, beneeix-lo, poble d'Israel. Beneieu-lo, sacerdots del Senyor, beneïu-lo, servents del Senyor.
Beneïu el Senyor, sants i humils de cor. Ànimes i esperits dels justos, beneïu-lo. Beneïu el Senyor, Ananies, Azaries i Misael. Canteu-li lloances per sempre. Beneïm el Pare i el Fill amb l'Esperit Sant. Cantem-li lloances per sempre. Sou beneïts, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lloança per sempre. Quan vingué Jesús, Tomàs, el bessó, no era amb els altres. Ells li digueren: hem vist el Senyor. Aleluia. Porta la mà i mira la ferida dels claus i no siguis incrèdul, sigues creient. Aleluia. Salm 149. Canteu al Senyor un càntic nou. Canteu les seves lloances davant els qui l'estimen. Se sent feliç Israel del qui l'ha creat. S'alegren del seu rei els fills de Sió. Lloen el seu nom, el lloen tot dansant. Acompanyen els seus cants amb els tambors i les cítares. Perquè el Senyor estima el seu poble, coronarà de triomf els humils. Els fidels celebren la seva glòria. Des dels seus rengles aclamen plens de goig. Mentre els seus llavis glorifiquen en Déu, tenen a les mans espases de 2 talls, per fer justícia entre els pobles, per reprendre i castigar les nacions, encadenant els seus reis, emmanillant els poderosos. Executar la sentència que està escrita és la glòria reservada als qui l'estimen. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Porta la mà i mira la ferida dels claus, i no siguis incrèdul, sigues creient. Aleluia. Lectura breu. Ja no sou estrangers o forasters, sinó ciutadans del poble sant i membres de la família de Déu. Formeu un edifici construït sobre els fonaments dels apòstols i profetes, que té el mateix Jesucrist per pedra angular. Sobre ell reposa tota la construcció, que es va alçant harmoniosament gràcies al Senyor i forma un temple consagrat. Per Jesucrist, també vosaltres heu entrat a formar part de l'edifici on Déu resideix per la presència de l'Esperit. Responsori breu. Els nomenareu pastors sobre tota la terra. Els nomenareu pastors sobre tota la terra. Invocaran el vostre nom, Senyor, sobre tota la terra. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Els nomenareu pastors sobre tota la terra. Càntic de Zacaries. Perquè m'has vist, Tomàs, has cregut? Feliços els qui creuran sense haver vist. Càntic, el Messies i el seu precursor. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que, sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Perquè m'has vist, Tomàs, has cregut. Feliços els qui creuran sense haver vist. Pregàries. Germans estimats, els apòstols ens han ensenyat que tenim una herència en el cel. Agraïm al nostre Pare tot el que ens ha donat i diguem-li: us lluem, Senyor, amb el cor dels apòstols. Honor i glòria a vos, Senyor, per la taula del cos i de la sang del vostre Fill, que ens han transmès els apòstols.
En ella prenem l'aliment de vida. Us lluem, Senyor, amb el cor dels apòstols. Us lluem, Senyor, amb el cor dels apòstols. Gràcies per la taula de la vostra paraula, que els apòstols ens han parat. En ella se'ns dona la llum i l'alegria. Us lluem, Senyor, amb el cor dels apòstols. Gràcies per la vostra Església Santa, edificada sobre els apòstols. Per ella formem un sol cos. Us lluem, Senyor, amb el cor dels apòstols. Gràcies per la purificació del baptisme i de la penitència que confiàreu als apòstols. Per ella quedem nets de tots els pecats. Us lluem, Senyor, amb el cor dels apòstols. Cloquem la nostra pregària amb l'oració que Jesús ensenya als apòstols. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Oració. Déu Totpoderós, concediu-nos de celebrar amb alegria la festa de l'apòstol Sant Tomàs. Feu que no ens manqui mai la seva protecció i que per la fe tinguem vida en aquell que ell reconegué com a Senyor, Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i regna. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.